amb els peus, deixar els pensaments a les fulles, pessigar les pedres, que no es queixaran, que el vent fred faci caure les llàgrimes que no s'han pogut plorar abans, i l'escalfor del sol sigui la que consola. Sentir l'olor del bosc, de ginesta, de frigola, de pi per encendre el foc, de llenya podrida, d'escorça, i trobar un bon repòs a sobre els coixins de molsa. Deixar-se escridassar pel gaig i no enfadar-se. Veure la terra gratada pel senglar i entendre que estàs a casa d'un altre. O no veure la serp perquè ella t'ha vist abans i ha decidit amagar-se. Aguantar la mirada a dues cabres salvatges ben quieta i en silenci perquè no marxin i que això sigui l'únic que ara passa al món. No haver de gravar, no haver d'explicar, no haver d'ensenyar, no haver de parlar, no haver d'anar en compte, no haver de respondre, no esperar res, no haver d'interpretar, no jutjar, només veure el que es mostra. I si a dins encara queda alguna cosa que et tormenta, camina o salta o escupa o pica, crida, banyat al riu i deixa que la corrent t'ho arrenqui de la pell i dels ossos i s'ho aporti aigües avall entre les algues, els peixos, les rates i les pedres quedaran-hi solta. I per un moment, per una estona, tindràs pau. Formant part, de veritat, de tot el que t'envolta.